Hola a tots, avui us presentaré una col·lecció que es diu Els forasters del temps i el principal autor és Roberto Santiago. En l'últim llibre, que és el que em van regalar per Sant Jordi, és l'11, és l'últim que han fet, va participar també Pablo Fernández i aquesta vegada estan els Vikings. Per qui no sàpiga quina és aquesta col·lecció, són una família i unes veïnes que van viatjant en el temps a través de tempestes elèctriques. I tot va començar un dia mentre estaven comprant unes bicicletes. Van sortir i els hi va caure un llamp. Des de llavors estan viatjant en el temps. Ara us presentaré la seva família i aquí és on es veu millor la seva família, en el llibre 8 dels Jocs Olímpics de Grècia. Aquest és el principal personatge, que es diu Tià o Sebastià, de normal, però els amics li diuen Tià. El seu pare, que també es diu Sebastià, el seu germà, que es diu Santi, la seva germana, que es diu Susana, i la Maria del Carme, que és la mare de la seva veïna, que es diu Maria. Aquí, al 8è, fan els Jocs Olímpics i s'entrenen per les diferents proves. Com veurem a tots els llibres, en Tià sempre surt aquí el més gran de tots, en tots els llibres que jo tinc, aquí també, i aquí també, i a tots els altres que m'he llegit també. Van viatjant a través de tempestes elèctriques a diferents èpoques, i bueno, a la primera van al Far West, a la segona van amb els Cavallers, a la tercera van a Roma, al quart van al Galió Pirata, al 5è van als gàngsters, a Chicago, al 6è van amb els dinosaures, al 7è van a Egipte, on coneixen un mico, i al 8è van a Grècia, als Jocs Olímpics, també al 9 junten els forasters del temps i els futbolíssims. Roberto Santiago també fa els futbolíssims. I, bueno, els junten al 9, al 10 van a l'antic Japó amb els ninjas, i a l'11, que és l'últim que m'he llegit, van amb els vikings. En aquest últim llibre que m'he llegit, l'11, van en busca del martell de Thor. Thor és el déu del tro a la mitologia nòrdica i van a buscar el llegendari i mític martell de Thor. Al nord, més enllà del nord, que li diuen, una zona inexplorada. Aquí es veu millor el martell, quan ja l'han trobat, i l'escollit per agafar-lo és en Tià. En aquest últim llibre diuen els diferents déus com Loki, Odin, Thor, Freya i molts altres. No me'ls sé tots. Soc més de grec. I a la història, més o menys, us l'explicaré així una mica resumidament. Aquest és el príncep i aquest és la reina, el seu germà i el seu tio. El príncep, que es diu Eric, vol ser rei per canviar les normes a l'esclavitud, el dret de votar per les dones i poder fer comerç amb els seus germans del sud. Llavors es vol fer rei, però com tot el poble no li agraden les seves idees. Per tant, li intenten ajudar en Tià i la seva família, ja que venen del futur i totes aquestes coses ja s'acabarien fent. A mi m'agrada aquesta col·lecció perquè van viatjant pel temps. El dels Jocs Olímpics, veus les diferents proves que feien. La cursa de cavalls, que és com la més famosa, la que més els agradava. El llançament de disc, el llançament de javelina, el salt, la cursa.
I, bueno, suposo que també algun altre hi havia. Veus una mica les diferents coses que em diuen d'aquella època. Els costums i, bueno, els esclaus. Sobretot surt en aquests llibres els fan esclaus, els pobres, però s'acaben fent amics d'algú, els defensen, després troben una tempesta elèctrica, se'n van a una altra època i així van fent. De moment mai han tornat a casa i ho estan esperant. A l'últim llibre han viatjat amb aquest científic francès que es diu Coq, els ajuda en els viatges, ja que ell els va ficar en això, perquè quan estaven comprant les bicicletes van sortir i el científic va crear una tempesta elèctrica i els hi va caure un raig a sobre. Llavors van entrar en un forat negre i van aparèixer a l'època dels cowboys i així van anar fent fins de moment a l'11. Una de les parts que sempre m'agrada llegir és la part dels còmics. N'hi ha 3 per llibre i, bueno, pues duren 4 pàgines i n'hi ha, com he dit, 3 per còmic. M'agrada, és divertit de veure. També hi ha pàgines de tot lletra i altres llocs, sobretot al començament dels capítols, que surt un dibuix, el número i després lletra també. I hi ha pocs llocs on només hi hagi una pàgina tot plena de dibuix. I, bueno, i així està fet el llibre per dins. Aquesta lletra, els dibuixos i, bueno. Recomano aquests llibres per la gent que li agrada llegir aventures. Ho recomano a partir dels 8 anys, perquè té bastanta lletra. Ara pots tenir 7 i llegir-t'ho igual. Potser algunes coses ja te les saps de pel·lis, d'altres llibres que t'hagis llegit o coses així. Però, com he dit, jo recomano els llibres a gent que li agradin les aventures i que li interessin les diferents èpoques del passat. Si t'agradaria llegir-te aquests llibres, teniu el link a la descripció. I si us ha agradat aquest vídeo, deixeu un bon like, subscriu-vos per no perdre-us res i activeu la campaneta. Adeu!